Treballo com a dona de fer feines. En aquella època estudiava. Feia segon d'ESO. Sortia amb un noi que vivia a tocar de casa i la relació va durar uns 7 anys. A casa no els agradava. Els meus pares es van morir. Només tenia la meva tia. El meu pare va morir quan tenia 15 anys i la mare quan estudiava. En devia tenir 21. Em vaig quedar sola. Em vaig quedar sola a la casa que van deixar els meus pares. Amb la meva tia no ens aveníem. Els meus germans se'n van anar a casa d'ella. Jo vaig deixar els estudis. Em vaig posar a treballar i anava tirant. Vam continuar la relació. Vivíem junts com una parella casada. Vaig agafar un mal camí. No escoltava ningú. Feia el que em donava la gana. Per mi no hi havia res impossible. No tenia pares que em diguessin el que estava bé i el que estava malament.